Pare, et puc fer una pregunta sobre la independència de Catalunya? Vinga, va, dispara! Si ens fan fora de la Unió Europea perquè som independents, no tindrem que pagar l'IVA, oi? Ha! Ja estem amb les tonteries de sempre, eh? Ho dic perquè aquella moto que no em volies comprar perquè era massa cara, ara serà més barata. Què, ja comencem a tocar els collons? Me cago en Déu! Has vist el que m'has fet fer? La mare que et va parir. Tanta història ja amb la independència, la Unió Europea i la mare que us va parir tots plegats. Hòstia, ja! Què? Que té raó. L'IVA no té sentit. Si no som de la Unió Europea... Sí, home. I què més? Toca't els collons. On vas, papa? I a tu què et sembla? Me'n vaig a l'Aki a comprar un vidre nou. Espera't el dia 27. I em pots dir per què collons m'haig d'esperar el dia 27? T'estalviaràs l'IVA? Que us va parir. Apa, nanos, anem a començar la reunió de veïns, vinga. Jo? Anem per feina o no podrem veure l'APM d'aquesta nit? Primer de tot hem de decidir entre dos pressupostos per pintar l'escala. D'acord, Manel? Ell està al Després hem de decidir si posem moqueta o parquet a la cara. Jo crec que quedaria